Bueno, aquí aquesta lluna plena en escorpí, que encara l'arrosseguem, Ai, Déu meu, si heu tingut problemes per dormir, ja sabeu d'on venen, filla meva? Ai, filla, escolta. Bueno, t'ho vas a dir que aquesta lluna nova en escorpí, a part de no deixar-vos dormir, també simbolitza per alguna cosa que fins ara allò teníem poca en consideració, Una veritat d'allò que se'ns revela davant dels ulls, una cosa d'aquestes, Sobretot en temes del que fa a lo personal i coses que involucren certa sensualitat, Sí, el que passa que no em poseu aquí una mica trapelles, que ja us conec, perquè, bueno, Júpiter us he de dir que està jugant amb Aquari i això vol dir que tindreu situacions favorables, per prendre decisions allò que tenen a veure amb el vostre grup de feina, amb el vostre grup d'amics, amb un grup, una mica de decisions bones per la comunitat, pel grup, que ja aniria sent ara que anéssim pensant una mica amb els altres, escolta. O sigui que, bueno, aquesta seducció de la que us parlava abans, feu-la servir pel grup, que falta que ens fa. Bueno, va, anem pel minut còsmic i avui començarem pels Verge, que els tinc una mica abandonats últimament. Escolta, Verge, és un moment de prendre't un descans per agafar cardat de cara a nous projectes, Ja saps a què em refereixo. Capricorn, tu, en canvi, és un bon moment per plantejar-te canvis a la feina, d'aquests equips de treball i coses així. Si creus que t'està a punt de passar alguna coseta, anticipa't abans de que et passi, perquè pots tenir alguna sorpresa, davant d'aquests canvis, escolti. Bueno, balança, si has de demanar perdó, doncs filla meva, ho demanes, vale, balança, perquè escolta, si no saps encaixar les crítiques no és culpa dels altres, Sigues una mica menys sentit, balança, aquesta setmana que ve, sisplau, gràcies, escolta. Cranc, bueno, tu és un moment de pensar com et presentes, les xarxes socials, allò l'Instagram si el tenim una mica mort, potser que li donem vidilla, o un LinkedIn, allò del LinkedIn que tothom té, doncs filla, posa't el LinkedIn. A veure què passa, perquè clar, la teva representació pública pot ser que estigui una mica deixada. I Taure, va, acabo amb Taure perquè és el seu aniversari, Taure per molts anys. Escolta, pot ser que aquests últims dies, Taure, filla, mira, jo t'ho dic amb confiança, t'hagis adonat que hi ha gent al teu voltant que són uns autèntics fills de puta i estàs una mica en plan, me cago en Déu. Doncs mira, Taure, és temps de prendre una decisió, saps el que et vull dir? Vull dir, tingues en compte el que saps, que algú t'ha dit alguna coseta o t'estàs adonant d'alguna coseta, d'aquest fill de puta, i doncs tingueu en compte abans de prendre alguna decisió perquè jo crec que aquí serà important, Taure. Bueno, escolta, molt bona setmana, molt bon cap de setmana i res, ens veiem a la setmana que ve. Vinga, una abraçada.